A l'Anna Casasses, nascuda a Barcelona el 1958, li apassiona la traducció. Va exercir 7 anys d'advocada a Figueres, però cansada de notar errors de traducció, va passar a fer-ho ella mateixa. Actualment, és una de les traductores al català més reconegudes i rellevants. L'Anna prové d'una família de químics amb una gran passió pel camp de les lletres. El seu pare, Enric Casasses i Simó, va ser president de l'Institut d'Estudis Catalans i el seu germà Enric és un gran poeta. Entre 2007 i 2010 fou vocal de la Junta de l'Associació d'Escriptors en Llengua Catalana i, a més, fou vicepresidenta del Consell Europeu d'Associacions de Traductors Literaris. Va ser guardonada amb el Premi Mots Passants de la Universitat Autònoma de Barcelona l'any 2009. El 2010 va rebre el Premi de Traducció Vidal Alcover de la ciutat de Tarragona. El 2016 va rebre el Premi Trajectòria atorgat pel Gremi d'Editors. Viu al Pirineu i sent certa incomoditat en públic. Un traductor està moltes hores sol. Si no t'agrada estar sol, no pots ser traductor, diu l'Anna.